afavoreixen a la teva microbiota. Equilibren el cos. Ajuden al benestar mental. I forma part del nostre genoma. Probiòtics. És l'organisme viu. Prebiòtic, probiòtic, postbiòtic i simbiòtic. No, és que jo ja prenc iogurts. És molt diferent, no té res a veure. Les caques, Clar. on surten les caques. Bueno, Sí. fa 3 dies, és normal. És normal. No és no, normal. normal. No és normal. Lo normal és anar una vegada al dia I que tingui una mica de sí. De... consistència. De cara i ulls. Probiòtics. Són tots iguals? Què són? Per què serveixen? En parlarem una mica amb l'Anna. Bon dia, Anna. Bon dia. I amb la Laura. Bon Bon dia. dia, Laura. S'han posat, podríem dir, de moda, o la gent tendeix més a comptar amb el que és un probiòtic, o venen a preguntar més per si se n'han de prendre, no se n'han de prendre. Què és un probiòtic? Bueno, un probiòtic és una pastilleta, diguéssim, o un sobret, no? Amb un piló de microorganismes vius, Vale. que tenen diverses funcions, perquè, bueno, en funció de què necessitem aquest probiòtic, doncs l'indicarem per una cosa o una altra. Però així com més en genèric, la gràcia és que afavoreixen a la teva microbiota, la normalment intestinal, perquè, bueno, dins nostre, en l'intestí, existeix com uns bitxitos que poden ser tant bacteris com fongs, bueno, és com una gran població Organismes. de microorganismes que tenen un paper com molt important, ja sigui en metabolisme o per produir vitamines o ajudant a digerir o, bueno... Sistema immunitari. Sistema I immunitari. això es diu microbiota. I això és la microbiota, exacte. I forma part del nostre genoma. És a dir, tu neixes amb una microbiota i cada una té la seva microbiota única. L'ideal seria que aquesta microbiota fos la òptima per tu Sí. i fes funcionar bé el teu cos de manera Regular. Exacte. Orgànica. Molt bé. Llavors, a vegades la gent es confon una mica i ens diu un prebiòtic, un probiòtic, podríem diferenciar una mica què és cada cosa. El prebiòtic seria l'aliment del probiòtic i el probiòtic, com ha És explicat l'organisme viu, sí. la Laura, és l'organisme viu, exacte, la bactèria viva, que depèn de cada patologia, serà una soca o una altra de bacteris. Llavors hi ha els postbiòtics, que és els components que els microorganismes, els bacteris produeixen. Que Això també també és necessitem. interessant. Sí, sí, sí. I també hi ha els simbiòtics, que serien prebiòtic i probiòtic junt. Molt O bé. sigui, hi haurien aquests Sí. 4. Prebiòtic, probiòtic, postbiòtic i simbiòtic. I sí que és veritat que a l'actualitat existeixen molts estudis que diuen Cada vegada més. que la bona microbiota i un bon probiòtic en ocasions ens ajuda a regularitzar el cos. D'aquí la importància d'aquest eix cervell-intestí Sí. que ens estan parlant últimament i que realment existeix. Sí, sí, per descomptat. Però és que no només és l'eix intestí-cervell, sinó que també és l'eix intestí-sistema immunitari, eix intestí-músculs, eix intestí... I així anar fent amb totes les parts del nostre cos. Correcte. Però sí que és veritat que un dels primers que es va com veure era l'eix intestí-cervell, perquè se solia relacionar que hi havia moltes patologies mentals, com ja podem parlar com depressions o coses així, que solien relacionar perquè hi havia una molt mala microbiota o una base molt dolenta. Per tant, és Per A o per important B, tenir l'ecosistema En equilibri. en equilibri. Exacte. Correcte. Molt bé. Llavors, per això molta gent, pacients, venen a la farmàcia, sobretot prenent medicacions o amb certs problemes intestinals, i nosaltres solem recomanar un probiòtic el que més és adequat en aquell moment, perquè no tots els probiòtics són iguals. No. Això cal dir-ho. Clar, si te recepten un antibiòtic, per exemple, després hi ha sempre hi ha una disbiosi, que ve a ser un desequilibri d'aquesta microbiota intestinal o íntima o bucal, el que sigui. Llavors el probiòtic el que fa és reequilibrar-ho altra vegada i tornar-ho a posar tot a lloc. Llavors, per aquest cas seria un tipus de probiòtic, un tipus de soca. Però que si vas de viatge i vens amb una diarrea del viatger o alguna cosa així, doncs
hi ha un altre... O la vols evitar O la vols abans evitar. de que et vingui, també. Exacte. Hi ha un altre tipus de probiòtic. I hi ha un cert número de població que potser encara no ho ha integrat i moltes vegades sí que és veritat que ens ve i ens diu no, és que jo ja prenc iogurts. Clar, és molt diferent la quantitat de probiòtic viu que hi ha en un iogurt o en un probiòtic i el tipus de soques també és molt diferent, no té res a veure. Exacte. És a dir, el iogurt no et farà mal, ni molt menys, el que passa que no arribarà a la mateixa eficàcia que té un probiòtic, que per això té estudis científics a darrere que el sostenen. Exacte. Correcte. Vale, també és molt important el temps de tractament del probiòtic. Uns requereixen d'un cert temps, alguns Un temps més llarg. temps més llarg. Sí, perquè posem pel cas que pateixes d'un restrenyiment des de fa 5 anys o d'un restrenyiment des de fa un mes per algun altre motiu. Doncs aleshores el tractament de probiòtic, si és de fa 5 anys que tens aquest restrenyiment, doncs serà molt més llarg que no pas un restrenyiment més curt en el temps. També podem detectar moltes vegades si necessitem o no necessitem probiòtics a nivell de, ja s'han posat de moda dir-ho sense problemes, les caques, Bueno, com clar. surten les caques, com no L'escala surten de les caques. Bristol, Sí. de l'1 al 7. Sí. Exacte. Que s'ha de dir que lo normal és anar una vegada al dia i anar neta. És a dir... Bueno, una o les que siguin, vull dir, això cada persona... Però mínim gairebé, és a dir... Bueno, sí, com a mínim, vols dir. Sí. Saps que volies dir un cop i prou? Vull dir, clar, hi ha gent que va... una vegada a la setmana, jo faig tot. Sí, és que... I això El m'ha dia passat. I això m'ha passat, que te diuen, bueno, Sí. fa 3 dies, és normal. És normal. No és no, normal. normal. No és normal. I a més també es diu que també és veritat que normalment a dones ens costa més anar al lavabo, per tant és com, bueno, molt normal de que només hi vagis una vegada a la setmana. No és normal. No funciona així. No funciona així. No, S'hauria mínim d'anar un cop al dia diàriament. i que tingui una mica de Sí. consistència. De cara i ulls. Em penso que tots ens hem fet la foto, Sí, no? Un Bristol 4 ja... Sí, bé. Sí. Sí, Molt bé. bueno, dius 4 perquè és com... És una escala, no? Sí, és una escala. Exacte. Va de l'1 al 7. I el 4 és el número del mig i és el que se suposa que... Exacte, sí, l'1 No és s'hauria de tenir. un conillet i el 7 és un desastre, llavors un 4 està bé. Per tant, sí que són importants els probiòtics, són importants no només per temes intestinals, també a vegades temes Extraintestinals. extraintestinals, inclús relacionats amb el cervell, que hi ha... O pell. O pell, també, correcte. Sí, ara també hi ha els psicobiòtics, és veritat, Sí. que són És veritat. probiòtics que ajuden al benestar mental, diguéssim. No, i tant. També existeixen Tot i s'ha vist que ajuden, evidentment, no supleixen res, No. però ajuden. Sí, tot el que es pugui sigui per ajudar i són organismes que realment equilibren el cos, doncs tot el que sigui ajudar d'una manera suau, natural, tot és benvingut. Exacte. Per tant, sempre que vulgueu més informació, sempre que tingueu algun tipus de problema, el que sigui que no sabem si es pot solucionar amb algun tipus de probiòtic, el personal sanitari us podem ajudar amb el que faci falta. Estarem encantades de fer-ho. Exacte, doncs bon dia a tots i fins la següent. Moltes gràcies. Ens veiem, que vagi bé.